T'estàs tornant boig? Para el carro. Avui aprendrem a fer malabars. Els malabars són més fàcils dels que semblen. I he fet diversos exercicis, diversos nivells, per tal d'aconseguir fer malabars gairebé sense voler. Començarem pel nivell 1. Al nivell 1 necessitem una pilota. Una pilota i la farem passar d'una mà a l'altra. Es tracta de llançar-la una mica per sobre del nostre cap, però no molt més amunt. A part de perquè ara aquests dies que ens hem de quedar a casa tocaria el sostre, també perquè quan més amunt més difícil és de controlar on te va, però molt baixeta no tindrem temps de fer malabars amb més pilotes. Llavors, l'alçada bona és una mica per sobre del cap. També, molt important en aquest primer exercici, que de moment només tenim una pilota i és més o menys fàcil, és que no anem a buscar la pilota. No anem a buscar la pilota així. Ens esperem amb les mans aquí i que la pilota hi vagi, taca. D'acord? Una vegada acabat aquest primer nivell, anem pel nivell 2. Pel nivell 2 ja necessitem una altra pilota. Dues pilotes. Nivell 2. Aquest nivell llenço la pilota amunt, amb una mà, i llenço la pilota amunt amb l'altra mà. Més o menys fàcil fins aquí. Llenço, agafo, llenço, agafo, llenço, agafo, llenço, agafo. També una mica per sobre del nivell del cap. I ara anem a pel nivell 3. El nivell 3 és igual que el nivell 2, però al nivell 2 estàvem fent llenço, agafo, llenço, agafo. Al nivell 3, quan aquesta està a l'aire, llenço l'altra. Llenço, llenço, agafo, agafo. Ho heu vist? Ho torno a repetir. Llenço, llenço, agafo, agafo. Quan aquesta està al punt que ni puja ni baixa, o està a punt d'arribar en aquest punt més alt, llenço l'altra. I llavors, llenço, llenço, agafo, agafo. I haig d'anar alternant les dues mans. He començat diverses vegades amb aquesta, ara començo amb aquesta. Llenço, llenço, agafo, agafo. Llenço, llenço, agafo, agafo. Bé, anem a pel quart nivell. Us atreviu? Vinga, bé. Nivell 4. El nivell 4 gairebé que ja és com fer malabars amb tres pilotes, però de moment encara en tenim dues. De què es tracta és fer molt semblant al nivell 3, però creuant les mans. Creuant les mans, no, vull dir creuant les pilotes, perdoneu. És a dir, llenço, llenço, agafo, agafo. Vale? Llenço, llenço, agafo, agafo. Llenço, llenço, agafo, agafo. Veieu que estava fent el nivell 3 era aquest? Doncs faig el mateix, però la llenço una mica amunt, una mica cap al costat. Vale? Com el primer nivell que fèiem amb una pilota, que fèiem això, però amb les dues. Llenço, llenço, agafo, agafo. Llenço, llenço, agafo, agafo. Vale? Cada vegada començo amb una mà diferent. Llenço, llenço, agafo, agafo. Llenço, llenço, agafo, agafo. Aquest nivell jo sempre proposo de fer 10 llançaments seguits. Aquest nivell ja és el difícil, eh? Llenço, llenço, agafo, agafo. Això és 1, 2, 3, així fins a 10, sense que ens caigui. Si us ha caigut moltes vegades fins ara, no passa res. Continueu insistint. Aquest és l'exercici que si us surt aquest perfecte, després 3 pilotes seran ximpum, ximpum, faciletes. Vale?
I no us preocupeu perquè us caiguin. A mi m'han caigut moltes i moltes vegades. Abans no he aconseguit de fer-ho. Però d'això es tracta, dels malabars. Anem a pel nivell 5. Nivell 5. Al nivell 5 continuàvem encara amb dues pilotes i es tracta d'agafar les dues pilotes amb una mà. I llancem, veieu així, mira, com en forma de pinça. Vale? En aquesta, aquests dos dits i la mà agafen una i amb aquestes tres dits fem una pinça i llançarem només la d'avant. I provarem de llançar l'altra, tac, i l'agafarem amb la pinça. Deixo una de la pinça, me la col·loco aquí i tac. D'acord? I anem a pel nivell 6. El nivell 6 ja és fer malabars. I llavors necessitem tres pilotes. La tercera pilota, comencem amb dues pilotes amb una mà i una a l'altra. I comencem amb aquest últim exercici del nivell 5 que estàvem fent, que és llançar la pilota, només la de davant. I fent el nivell de creuar les mans, que no me'n recordo, creuar les pilotes, que no me'n recordo quin nivell era. Llenço, llenço, agafo, agafo. Que teòricament us ha de sortir bé perquè ho heu fet 10 vegades seguides. Llavors, una vegada tenim això, fem llenço, llenço, i abans que arribi la pilota, el segon llançament, llenço la tercera. Llenço, llenço, llenço. Llenço, llenço, llenço. Un, dos, tres. Mira, us ensenyarem pilotes de diferents colors perquè veieu una blanca i una vermella. Llenço la blanca, llenço la vermella i llenço la verda i paro. Llenço, llenço, llenço. Pam. Un, dos, tres. Paro. Si això ja us surt bé, podem anar a fer un, dos, tres, quatre. Després, un, dos, tres, quatre, cinc. I un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu, onze, dotze, tretze, catorze, quinze. I llavors ja estareu sabent fer malabars. Doncs moltes gràcies. Espero que us hagi sigut útil aquest vídeo. Jo sóc en Jordi Mas, del Circ Vermut, i avui hem tingut de partner en Linus Mas.